Bé, ens ha sortit el número 63, que correspon a Jana Vilaró. Sí, he dit bé el nom? Jana Vilaró. Ningú es diu així? Dels últims que us heu apuntat. Ah, ja pots... Vine, vine. Vinga, l'hermano. Com et dius tu? Sí. Molt bé, doncs en Ton agafarà una femella de pinsà que la Susana us explicarà per què estava cambalat i quin problema ha tingut aquest ocell abans d'alliberar-lo. Bé, doncs aquest pinsà va arribar amb una ala trencada, la va trobar un particular al mig de la carretera, llavors ens la va portar, tenia una ala trencada, com que era molt petit no li vam poder fer un embenatge, el vam tenir fent repòs en un lloc força tancat i bueno, recuperat bastant bé com per deixar-lo anar. Bé, doncs ja tenim el primer ocell alliberat. Us recordo que els pinsans són uns ocells relativament petits, més o menys del tamany d'un pardal, normalment granívors, i que normalment a l'hivern baixen de les muntanyes, de llocs més freds, fins aquí a la plana, on es troben amb altres ocells, amb altres pinsans que ja s'han quedat aquí durant tot l'any, de manera que el nombre de pinsans que tenim aquí a l'hivern sol augmentar. No pas perquè migrin d'altres països, que també ho fan, sinó perquè baixen de llocs més freds, del Pirineu, Prepirineu i muntanyes fins aquí. Anem a veure el segon número. En Quim traurà un altre número, va.